Dones, joves, gent gran, xiquets i xiquetes, gent que ha vingut de molt lluny, gent que ha nascut aquí. Tots som persones. Tots som Tortosa. I encara que tots som diferents, amb els nostres problemes i els nostres desitjos, volem viure aquí, tots junts, i millorar com a persones i com a ciutat. Volem que els joves tinguin un habitatge digne i una feina no precària, i que els xiquets rebin un bon ensenyament i que la gent gran visqui ben atesa i amb dignitat, i que tots els nostres pobles, Vítem, Campredó, El Reguers, Vinallop i Jesús, i també tots els nostres barris tinguin transports públics i se sentin ben atesos. I volem modernitzar Tortosa d'una manera intel·ligent, amb més serveis per a les persones, amb més estudis universitaris, aprofitant el nostre patrimoni cultural i natural, i sense camps de golf. És hora de treballar tots junts. Tenim un gran equip preparat per enfrontar-se als reptes actuals de la nostra ciutat i també tenim la il·lusió i la capacitat necessàries per a planificar la Tortosa del futur. Però això no ho podem fer sols. Te necessitem a tu. Tu pots canviar Tortosa. Jaume Forcadell, cap de llista d'Iniciativa per Tortosa. És el moment de prendre una decisió per donar el millor de nosaltres mateixos i treballar junts, respectant-nos. Tu pots canviar Tortosa.